Bona vesprada a tots. Abans de començar la cassolada 2022, voldríem fer la cloenda del nostre 75 aniversari. Un aniversari dedicat a totes aquestes persones que han passat per la nostra plaça. Ells són els que han fet possible que avui estem així celebrant aquesta cassolada. No trobem millor forma de finalitzar-ho que amb un trosset de la vida de Miqueta Llavador, representada enguany al nostre monument. I com no, la grandesa que tenia esta dona al tractar per mig dels seus escrits al món de les falles en general i a la plaça del Forn en particular. Amb el tren faller de Miqueta Llavador donem per finalitzar el 75 aniversari de la plaça del Forn. En un vagó de tercera d'algun d'aixòs trens fallers, reblidé de personatges emocionats i contents. Escoltaren un xic jove que va contant-li un vellet. Jo no he estat mai a Espanya, sóc fill de pare estranger, però ma mare a València fa 50 anys que vaig ser. És per això que els meus pares, abans de que hi siga el tren, en repetiren mil voltes. Fill meu, que no se t'oblide res dels encàrrecs que te donem, estos que són els teus. Quan t'aplegues a València i abaixes per fi del tren, els primers passos que siguen per veure la Mare de Déu. I quan davant d'ella estigues agenollat i fervent, dis-li que una valenciana en terres de l'estranger li envia de cos i ànima un abraç molt fort i un beix. I conta-li que ta mare tots els anys per este temps, emocionada i agraïda, no l'oblida ni un moment, i que et protegisca i empare com costum en ella és. Demana-li pel teu pare que encara que és estranger té veneració sincera i el capçal de llina. I en la frena de les roses, quan falleres i fallers, acompanyats de la música i la comissió en pes, la quallen per totes bandes de tanta flor en ramer. Compra-li les millors roses, compra-li els millors clavells que en tota València trobes, pues són per a la Mare de Déu. I ja l'obligació complida, quan passeges pels carrers, deixa València sentida, que és jardí del món sencer. El cel quallà de banderes, mil sorolls i mil coets. Algarabia i música passa a carrers dels fallers. Lluint a les valencianes, que són com el Micalet, airoses i galleres, boniques com un capdell de roses, que quan s'escampen, ens adornen el cervell. A cada cantó una falla, a cada pas un faller, pues València és tota flama, és tota traca i coets. És serenitat i calma en la nit en què es fallés. Li peguen foc a la falla i així fins l'any que ve. És com la tendra alborada, és més dolça que la mel. Tot això és el meu poble, tot això, això i molt més. Pues de València a la glòria i de la glòria a València, que és jardí del món sencer.